En tenim 60, ho hem de celebrar. Ha vingut l'alcalde, també el capellà. Vinga, nois i noies, que avui haurem de ballar. Un sopar i orquestra, ampolla i porró, alguna abraçada i potser un petó. No feu mal i fetes, que tot ho veu el rector. En tenim 60 i anem esverats. En tenim 60 i volem ballar. En tenim 60 i res ens fa por. Sembla que als 60 hauríem de baixar el llistó. En tenim 60 i anem esverats. En tenim 60 i volem ballar. Sembla que als 60 hauríem de baixar el llistó. Però no, ja en tenim 60. Oh, que no ho sembla? Ja en tenim 60. Que sembla que en tingui 40 o por ahí. Ja en tenim 60. Ningú ho diria, perquè Ja en tenim 60. com a molt 50. Jo ja en tinc 60. Doncs noi, no ho sembla. Jo també en tinc 60. Tan jove que et veus, però jove, Jo ja en tinc 60.